Manifest del Dia Internacional de les Dones, 8 de març de 2021. La pandèmia de la Covid ha posat de relleu un cop més i de forma especialment punyent les greus discriminacions que la nostra societat encara exerceix sistemàticament sobre nosaltres, les dones. Durant el confinament de març-abril de 2020, les dones van manifestar en gairebé el 60% que eren nosaltres les persones que ens ocupàvem de manera principal o en exclusiva de les tasques domèstiques, tot i que la nostra presència en les ocupacions de primera línia era majoritària. Un 64% en venda de productes bàsics, un 86% en personal de neteja, un 80% en personal de serveis socials, un 84% en personal de residències per a gent gran i un 70% en personal sanitari i farmacèutic. No sembla que els hàbits patriarcals en la distribució dels usos del temps pel que fa a la corresponsabilitat hagin estat afectats pel confinament, tot i que l'increment de la convivència d'homes i dones a les llars ho hauria d'haver facilitat. Els estereotips encara són ben arrelats en l'imaginari dels homes. Les tasques domèstiques, de cura de les persones dependents i de les obligacions escolars dels filles i fills han recaigut majoritàriament sobre nosaltres. Les dones teletreballant i fent-nos càrrec de tot, les dones en primera línia i trobant-nos tot per fer en arribar a casa. Les dones continuem dedicant entre 2 i 3 cops més de temps a les tasques domèstiques i de cura. I això va en detriment de la nostra carrera professional i del nostre temps de lleure, que hauria de ser exactament igual d'important que el dels homes i, a més, minva en la nostra salut i el nostre benestar. Les dades ens mostren que vam ser les dones les que vam estar més exposades a nivell de salut justament en el període de confinament més estricte. Les enquestes realitzades van concloure amb gairebé un 60% que érem les dones les encarregades de la cura de les persones amb dependència i en el 64,2% de les responsabilitats escolars de les criatures durant aquest període. En el 92% dels casos també som les dones les que ens agafem excedències per tenir cura dels fills i filles. És també el moment de recordar que durant el confinament es va agreujar manifestament la situació de tensió derivada de totes les violències masclistes, com a conseqüència de la convivència obligada de les dones amb els seus agressors. Gairebé es van doblar les trucades mitjanals a la línia 900-900-120 al llarg dels mesos de març a juliol, de confinament i desescalada. En general, les afectacions per la salut i el benestar directament per la Covid o per la crítica situació social ha recaigut molt més sobre les dones, com també ens indiquen les dades en impacte emocional i salut mental. Sentiments de por, d'angoixa i de tristor, qualitat del son, estat d'ànim, preocupacions, entre d'altres. Hem d'aprofitar aquesta crisi per consolidar una transformació social de base feminista que es tronqui d'un cop definitiu els fonaments d'aquesta societat masclista i androcèntrica, en la qual els homes encara no han après a renunciar als seus privilegis perquè les seves companyes puguem viure amb les mateixes condicions i oportunitats que ells. Ens ha canviat la vida. És el moment de treure profit d'aquesta situació de canvi i evolucionar per una transformació estructural on les dones ens puguem desenvolupar en plena llibertat en tots els àmbits de la vida, sense les barreres androcèntriques sovint invisibles però eficaces, sense les càrregues patriarcals que s'entesten que fem nostres, sense les pors amb les quals els és més còmode que vivim. Les causes de la desigualtat de gènere són les actituds i conductes encara majoritàries dels homes, abusives i aprofitades, que no respecten el dret de les dones a una societat justa, en igualtat d'oportunitats, corresponsable i lliure de violències masclistes. Totes les institucions i agents socials han d'esmerçar-se perquè més que mai s'incorpori la mirada de gènere i interseccional en les polítiques públiques i en l'aplicació de tots els projectes de recuperació i protecció social que caldrà desplegar els propers anys, a fi que es faci efectiva una veritable corresponsabilitat paritària, mitjançant la qual es reforci de forma definitiva el fonament i l'efectivitat de tots els nostres drets. La pressió que hem viscut les dones durant aquest darrer any ha estat molt superior a la dels homes, havent de combinar el teletreball amb les tasques domèstiques, en situacions laborals més precàries i més vulnerables. Per això volem destacar les condicions extremes amb les quals han hagut de treballar les professionals de primera línia d'atenció en salut, gent gran, alimentació, entre d'altres, com també volem parlar de les dones en situació irregular que han vist agreujar-se la seva situació de precarietat, les professionals dels serveis d'atenció a les dones en situació de violència masclista i de les dones grans que ens han deixat i totes les que no han pogut conviure
i gaudir del contacte amb les seves famílies i el seu entorn més proper. Per totes elles, molt especialment, avui també ens manifestem. Com deia la Maria Mercè Marçal, dins la pell de l'onada salada serem 500, serem 1.000. Perdrem el compte a la tombada, juntes farem nostra la nit. Serem milions i milers de milions. I vosaltres, els homes, ja feu tard, molt tard. Ha arribat l'hora que us apunteu massivament en la lluita per una societat justa, on totes les dones, des de la nostra diversitat, tinguem els mateixos drets i oportunitats que teniu vosaltres des del moment de néixer. I per celebrar el 8M, us convidem a participar al mes Lila, que hem organitzat Viladones. Us hi esperem!